Hola, sabeu com es fa el vi rosat? Si sou dels que penseu que es fa barrejant vi blanc i negre, és de vital importància que mireu aquest vídeo. A més, farem molts experiments. Tinc una ampolla de vi blanc i una altra de vi negre. Esteu preparats? Un rosat mai es fa així. Això està prohibidíssim a la Unió Europea. Agafem raïm, n'hi ha de blanc i de negre, però per dins els dos són blancs. La diferència està en la pell. Llavors, com s'aconsegueix el to rosat? Doncs amb el suc blanquinós del raïm i les pells negres macerant una estona. Fer un rosat és com prendre el sol. Com més hores deixis la pell amb el raïm, més puja el color. I si ho deixeu moltes hores, així surt un negre. Recordeu, és català qui veu i treballa a Catalunya. Salut!